Segurament molts de vosaltres potser vau vindre quan vam fer la celebració dels actes del Moró pel Museu de Vilanova, i una de les intervencions més esperades, com sempre, era del Jordi Valero pels seus coneixements i les dades que sempre aporta a qualsevol conferència. El que passa que allà, pel temps que hi havia, doncs a molts ens va semblar que va quedar justeta. I parlant amb ell vam decidir que el millor era fer, com es diu normalment, la versió extendida del director, que és la que us presentarà avui, és bàsicament el que va veure en el Moró, però ampliat amb dades noves i amb noves imatges, imagino, suposo, també. Sí. Per tant, no m'extenc més, us deixo amb ell, que ja el coneixeu. Moltes gràcies, Jordi, per poder fer aquesta presentació aquí. I esperem que us agradi tot. Bé, agrair l'hospitalitat una vegada més de l'associació, de la nostra casa, de la meva casa, des de fa moltíssims anys, més de 50 anys, i espero que us agradi. Parlarem del que va ser el Moró, del que va ser abans del Moró i sobretot del que va ser després del Moró, no? Però ara permeteu-me abans una imatge trista d'aquesta setmana, de fa un parell de dies, que és la destrucció de la xemeneia de la central d'Andorra. Aquesta construcció de l'any 79 està lligada íntimament al ferrocarril, ha donat molt de benefici al ferrocarril, ha creat molts llocs de treball al ferrocarril durant aquests 40 anys d'activitat, i avui aquesta central es va tancar l'any 2020, diguem, perquè es considerava obsoleta. Era una central contaminant, molt difícil que deixés de ser contaminant. Cal dir que la potència d'aquesta central era d'1 gigawatt, o sigui, exactament la mateixa que la nuclear de Vandellós, o sigui, no era una central de 3 al quarto, aquesta central tenia la mateixa potència que la central de Vandellós, consumia 2-3 trens de carbó diaris quan hi havia càrrega, o sigui, el consum de transport era enorme, i un cop tancada tothom esperava que aquesta xemeneia monumental, perquè és un referent en el paisatge d'Aragó, es conservés. I jo llegeixo sorprenent les declaracions del cap del que sigui d'Endesa, que sembla ser que és l'actual propietari de la instal·lació, que això no es podia seguir mantenint perquè tenia una vida útil de 40 anys. No m'ho crec. El que jo preguntaria, i les de Sant Adrià, que en tenen 50? Ens estan prenent el pèl. Bé, ara sí, comencem. Vàrem començar l'exposició que vàrem fer al Moró relacionada amb el que és la preservació del patrimoni ferroviari. Quan es va començar a tenir consciència d'aquesta preservació? Doncs bé, podríem dir que aquesta fita de l'any 1876, aprofitant una exposició de productes, una exposició comercial, es va posar aquesta locomotora, suposadament la Mataró, encara que porti una placa que posi Mataró, suposadament la Mataró, perquè això ho hem estat estudiant, hi ha una persona, en Xavier Nubiola, que ho ha estat estudiant molt, i no hi ha cap garantia que aquesta màquina fos realment la Mataró. I dic el per què. Perquè en els dibuix que hi ha de l'escola d'enginyers, la màquina porta les dues balances en el domo. I aquesta porta la balança en el domo i l'altra en el fals domo. La Mataró actual porta les dues balances en el domo, tal com és el dibuix de l'escola d'enginyers. Tècnicament la situació correcta és aquesta, que és perquè les dues balances, i en dono fe, en el domo són molt perilloses en aquest tipus de màquina. O sigui que això en un moment... I les màquines angleses, la colombina i de més que es conserven d'aquest tipus, la disposició de vàlvules és aquesta. Però passem a la següent fase de que seria el punt d'inflexió d'aquesta magnífica exposició de material que es va fer
l'any 1929, per l'Exposició Universal de Barcelona. Hi ha unes fotografies perfectes, aquí no s'acaba de veure tot el detall de Jaume Ribera, pare de Francesc Ribera, que era el fotògraf oficial de MZA, i aquí veiem la locomotora Martorell, que tenim avui dia conservada en el Museu de Vilanova, una locomotora 1700 aquí, i al darrere una que no es veu bé, era el fotògraf de MZA, va fotografiar una MZA, la companyia del Nord no ho va fotografiar, que està aquí al darrere. Tenim una 4600, una muntanya 4600, una 7200 aquí i una unitat 300. Tot això estava exposat a Montjuïc i es va portar per via de tren tirada sobre el paral·lel. Des de l'estació del Morrot aproximadament, o des de la confluència de l'estació del Morrot, es va muntar una via provisional, es va portar tot aquest material i va estar-hi durant tot el temps de l'exposició. Aquesta via mentrestant es va desmuntar i quan es va tenir que retirar es va tornar a muntar la via i es va retirar el material. O sigui que aquí van tirar la casa per la finestra. De tot això ha servit perquè aquesta màquina, després de moltes vicissituds i caramboles, sigui el que jo considero la primera màquina preservada en tot l'estat espanyol. I dic vicissituds i caramboles perquè es va, diguem, restaurar. Aquestes màquines no eren així d'origen, eren màquines amb tender remolcat. Algunes s'havien reconvertit en màquina tanc per fer maniobres, possiblement aquesta era així, encara que això d'aquí és molt estret, pràcticament no permet passar-hi, però anem a suposar que això fos així realment, es conservés així fins l'any 29. Després es va guardar, sembla ser no, perquè estava aquí, en els tallers d'aquí de Barcelona Clot, de Sant Martí de Provençal, i té el mèrit d'haver sobreviscut tota la guerra civil i tota la postguerra sense ser destruïda, tenint en compte que en aquells temps feia falta moltíssim material, moltíssim coure, moltíssim ferro per la indústria de guerra, i això algú ho va tancar allà dins i allà dins no hi entrava ningú i no se sabia que hi era. Jo voldria creure amb tot el cor que hi havia gent que volia realment conservar i preservar aquesta màquina pel futur, i hem tingut la sort que a tranques i a barranques, perquè l'aspecte que té aquí és el que tenia l'any 72 al Morot, però ni de lluny és el que té ara el Museu de Vilanova, això també s'ha de dir, i així que era, doncs s'ha conservat i se la considera també la màquina muntada més antiga de l'estat espanyol. La següent fase de preservació ens en anem a l'any 56, em sembla que és, que el grup actiu ja de socis, molt més actiu, molt més lligat a Renfe, de l'Associació d'Amics del Ferrocarril de Madrid, Gustav Redert i altres al capdavant, el Cabrera i de més, doncs descobreixen que aquesta màquina, la 246 de MZA, que és una màquina de construcció francesa, del principi de MZA, encara està en servei fent maniobres, estaven a la zona de València, Alacant, inclús alguna, la 247 per exemple, està fotografiada aquí al Poble Nou, no? O sigui que n'hi havia alguna també per aquí a Barcelona, i en els llistats del dipòsit de Vilanova i la Geltrú també en figura alguna altra. O sigui que estaven una mica disperses. Aquesta màquina no tenia aquest aspecte, tenien ja una marquesina feta de fortuna, de fusta, de ferros i tal, i aquests convencen a Renfe que seria bo amb aquesta exposició, van exposar això. Al darrere veurem que hi ha una 242, una confederació, hi havia també una màquina 7600, una exposició de material del més nou que tenia Renfe, i es va restaurar aquesta màquina i s'ha conservat. En algun moment determinat, això, aquí hauríem de fer un treball d'investigació, això que estava a Madrid apareix també al dipòsit de Sant Martí de Provençals, i allà estava guardada amb el reste de peces que hi havia aquí.
Per tant, això és una segona fase del que va ser la conservació del material. Gustav Reber. Gustav Reber és un ciutadà que des de petit, per raons familiars i comercials, va viure sempre a Espanya, ja hi vivia abans de la Guerra Civil. És un erudit del ferrocarril i avui en dia podem dir, tots els que fem història o intentem averiguar alguna cosa, que les úniques fonts fiables que hi ha de documentació són les que provenen de Gustav Reber. Ell estava molt ben relacionat amb la direcció de Renfe. És una persona que jo em vaig entretenir a investigar, però esclar, era un ciutadà alemany de l'època de la guerra, de la Segona Guerra Mundial, i efectivament en un d'aquests estudis que hi ha sobre nazis i sobre la penetració nazi i sobre la indústria alemana hi surt aquest senyor, però en cap moment com a membre del partit nazi, en cap moment s'esmenta això. Allà s'esmenta un llistat de membres del partit nazi, aquest senyor no hi surt, i si es diu que és un senyor que es dedica a l'activitat comercial. Ell ha fet diversos llibres de trens i de coses comercials tècniques i que té una activitat comercial aquí a Espanya. Lògicament treballa pel govern alemany, però no com a agent polític nazi, no? O sigui, aquest senyor, si hi ha algun dubte sobre això, doncs queda aclarit, va fer el que van fer molts ciutadans alemanys. Aquest senyor parla amb molta gent, ferroviaris, de principis de segle, del segle passat, i ho sabia tot. I tot el que ha fet el Fernando Fernández Sanz i tot això, és el que té aquest senyor. Sort hem tingut, perquè si no, no hi hauria absolutament res. Més coses. Bueno, a Madrid es munta un museu del ferrocarril, no sé si això és conegut o no, en el Palau de Fernán Núñez, que és un palau que ha anat a parar en mans del ferrocarril en el seu moment, que actualment és la seu de la Fundació de los Ferrocarriles Espanyoles, i allà, en els anys 70, s'agafa aquesta màquina, l'Andaluz ESU, que s'anomenara el Ratón, que era una petita màquina d'un ferrocarril de vins, de González Vías, que hi havia a Jerez, per moure vagons de la factoria, de la bodega a l'estació. Hi havia dos de màquines d'aquestes, que va acabar els seus dies, i això hi ha bastantes imatges, com a màquina del tren obrer de Santa Justa, no, de l'altra, de San Jerónimo, de l'estació de Mezetà, de la línia de Mezetà, correcte. Es va recuperar i aquesta màquina està actualment en el Museu de Delícia. Són les tres primeres màquines que s'han recuperat. En el dipòsit del Clot s'hi va començar a guardar material més o menys amb un cert valor. Reber havia ja fet una llista de locomotores que tenia valor per conservar-se, i cal dir, faig una part, és que la singularitat del ferrocarril espanyol està en què, per exemple, a Alemanya totes les màquines són de construcció alemanes. A Gran Bretanya totes les locomotores són de construcció britànica. A França quasi totes les locomotores, excepte les Ricardo Serres per un fet especial, són de construcció francesa. I a Itàlia, 3/4 de la mateixa, amb Ansaldo Obrera i altres factories. A Espanya, que va ser incapaç de fabricar una locomotora decent fins l'any 1921, hi ha màquines de tot arreu. I tot arreu vol dir tot arreu. Menys, curiosament, d'italianes, que no n'hi ha cap. Són coses que... Després hem comprat coses als italians, però afortunadament locomotores de vapor italianes no se'n varen comprar. Bueno, aquesta és una alemana, Hanomag, que està en aquests moments, la 4001, que està en el Museu de Vilanova, més o menys en un estat que s'aguanta, no? Estaven aquí guardades, i això ja és la preparació d'aquest material que hi havia aquí, la preparació per traslladar-lo en el Moró. Tenim aquí una màquina tipus Trans, de sistema Duglen, que esclar, és una d'aquelles, però com és possible que enredessin a la gent d'aquí d'aquesta manera? Això ve del ferrocarril de Madrid a Càceres i Portugal, que era un tinglarillo que hi havia
muntat en allà, que tenia 4 trens al dia, una línia que per allà es podia circular com a molt a 60 km per hora o a 70, perquè és tota plena de curves i giragonses, i van i els hi venen això que és una gasela del ferrocarril amb roda de metro 90, em sembla que té, que és per anar a 100 km per hora, que eren les màquines de velocitat que es feien servir en els ferrocarrils francesos. Aquí aquesta es va salvar perquè això no valia per res aquí, no tenia esforç de tracció, només tenia velocitat. Aquesta màquina va acabar de màquina d'ida, de generador de vapor, en el dipòsit de Madrid de Vícies, i a partir d'aquí doncs, algú, Rerert i companyia, se'n van encarregar de preservar-la. Un altre objecte curiós també que va aparèixer per la xarxa ferroviària espanyola, aquesta 030, anomenada Perruca, porta el nom del túnel de Pajares. Bé, això no és així, aquesta màquina. Aquesta màquina hauria de portar, és una màquina que es va construir per Estats Units, per un ferrocarril que anava de Memphis a El Paso, o sigui, a la frontera amb Mèxic, a l'estat de Texas o Nova Mèxic, i aquesta màquina portava aquí al davant de construcció el seu apartavaques, de màquina americana, i possiblement la seva xemeneia cònica de màquina americana. Aquest ferrocarril resulta que era de l'ample de via del que hi havia per aquí, o no la varen pagar o tal, o total això es va vendre de segona mà a la companyia del Nord. No és que volgués per gran cosa, però varen estar fent servei de maniobres durant molt temps, per fer maniobres tot servia. Era una màquina que aquesta estava en el dipòsit de Vilanova, apartada, i allà es va recuperar pel Moró. Realment és molt estrambòtica. I això és una de les pèrdues que vàrem tenir. Garriga, una Harman, una tipus borbonès Harman 030, que marca un punt d'inflexió. El punt d'inflexió a Europa, a la construcció ferroviària, a l'organització a Europa, és el que és la Primera Guerra Europea. Però la Primera Guerra Europea no és la de l'any 14 a 18. La Primera Guerra Europea important és la del 1871, anomenada Guerra Franco-Prussiana. Això és molt important perquè trasbalsa totalment el mercat tècnic. Gran part de les fàbriques franceses que estaven a Alsàcia passen a ser territori alemany. I Alemanya no sols guanya la guerra, sinó que guanya els mercats. A partir del ferrocarril espanyol, a partir d'aquesta època, de principi dels anys 70, del 1870, entra al mercat alemany amb trompa. I totes les màquines que havien sigut de construcció francesa a la companyia del Nord desapareixen i passen a ser ja en gran part de construcció alemanya. Hi ha un petit fabricant, que no és un gran fabricant, Harman, és un fabricant mitjà, que tampoc és alemany, és saxó, és Chemnitz, i aquest home, suposo que per les relacions comercials que tenia i de gens, col·loca una gran quantitat de material de bona qualitat, per el que era l'època, en els ferrocarrils espanyols. Són aquestes Harman, i després suposo jo que com a conseqüència de veure el TBF, la porqueria de màquines angleses que tenia, que anaven a tranques i a barranques, com que estaven costat per costat i treballaven per costat, van veure que aquestes màquines donaven molt bon resultat i es va adquirir ja una sèrie amplíssima de locomotores, en els 40 i pico, que és molt per l'època, de locomotores Harman, de la sèrie 200 del TBF, 400 i pico MZA, que han estat fent servei fins a èpoques molt recents, fins que es va acabar la tracció vapor a carbó. Han estat fent tots els serveis de maniobres i de trens de petita duració a la xarxa catalana de MZA. Ni aquesta ni les 400 de MZA se n'ha salvat cap.
s'ensalaven moltes coses i tal. Veieu aquí, en el fons, que hi ha remolcs d'unitats 600, això aquestes fotos de principi dels anys 70, encara que estava suprimida l'atracció a vapor, el dipòsit de Poble Nou estava actiu. I aleshores es feien reparacions mecàniques, en concret aquí es que reparaven els bogis de les unitats 600. Això és com va acabar la màquina que hem vist abans, és al cap d'una setmana s'acabava així. La que hi ha al darrere, que és el 1746, va acabar també igual en aquesta fotografia d'aquí. I van perdre dues màquines emblemàtiques del ferrocarril català, sense poder-hi fer res. Un altre punt de concentració, hem vist que hi havia un punt de concentració en el dipòsit del Clot, que estava tancat, el dipòsit del Clot és un recinte que estava tancat, formava part d'un conjunt ferroviari més gran que eren els tallers de Barcelona-Clot, que van estar actius fins que es va desmuntar la línia, on s'hi feien reparacions de material remolcat, i ens en anem a Cuenca. Amb aquest dipòsit, el Puigceró, aquí es van començar a guardar una sèrie de locomotores, gran part de les quals, la totalitat de les quals, conformen la col·lecció del Museu de Madrid de Vícies. Aquesta foto és de l'any 76, i aquí veiem que això està totalment obert i abandonat, però també cal dir que a Cuenca en l'any 76 el vandalisme que hi podia haver-hi era mínim o inexistent, no? Jo vaig poder entrar per aquí, fotografiar tot el que vaig voler, no hi havia ni vigilància ni hi havia res, no? Això és una vista de l'interior, veiem algunes de les màquines que estan a Delicias, veiem el tractor Andaluces, veiem el tractor dièsel de 10.200 de MZA, la màquina aquesta 120 de MZA i aquesta que és una de les 040 que hi ha en el museu de Delicias, una 040 d'or. Aquestes ens en anem ara a l'any 78, quan ja s'ha suprimit la tracció a 1.500 volts a gran part de la xarxa que quedava a 1.500 volts del País Basc, i aleshores aquí ja s'havia fet el Morop de Barcelona, ja hi havia una consciència de que aquestes coses es tenien que conservar. Aquestes màquines, les tres són les tres diferents i les tres imponents. Aquí tenim la 7.200, que està a Vilanova, aquí tenim la 7.301, una màquina única, immensa, de 12 motors, anomenada la Leona, pels ferroviaris, i al fons la 7.500. Aquestes tres màquines es conserven d'aquella manera, però es conserven aquesta a Vilanova i aquestes dues a Madrid de Vícies. Tot això estava, diguem, a l'estació de Príncipe Pío, de l'estació del nord de Madrid, que en aquella època estava fora de servei. Una altra màquina de les que va formar el Morop, que ha acabat, que ha sigut un sac de desgràcies. Aquí veiem com era al principi, no passaré fotos de com és ara. Això va acabar a l'estació de Sants, arruïnats, de monument, vivint indigents a dins. Després, de molt demanar-ho, uns ferroviaris de Tarragona la van recuperar, l'han pintat i l'han deixat i la segueixen tenint de monument. O sigui, tot el que no s'ha de fer amb la preservació ferroviària s'ha fet amb aquesta màquina. Ara veiem aquí algunes fotos de les màquines que estan de Vilanova, que és el que jo vaig voler fer en la presentació, que eren màquines vives en el seu moment. Veiem aquesta màquina, que és del ferrocarril d'Algeciras, una de 220, una màquina típicament britànica. Tots aquests són ferrocarrils colonials, no? Aquests ferrocarrils eren... O sigui, el mateix podria ser un ferrocarril aquí, que a Turquia, que al Brasil, que qualsevol, que a l'Índia, no? Eren màquines de tipus colonial i té com a particularitat que aquestes màquines en aquestes línies van estar fent servei fins al final pràcticament de la tracció a vapor. Al final estaven concentrades al dipòsit d'Alacant i servien per fer maniobres allà i trens de treball. La tenim al Museu de Vilanova, igual que una 3100
que tenim aquí, doble tracció, fent el correu de València, Cuenca, Madrid. Varen comprar sempre han sigut rancis, esquifits, comprant locomotores de poca potència, que no podien remolcar els trens, i això ha obligat durant moltíssims i moltíssims temps a tenir que fer servir les dobles traccions amb el seu corresponent cost. Però aquí tampoc hi podien posar una locomotora gran perquè no s'aguantava sobre la via. I això és el drama que hi ha hagut sempre en el ferrocarril espanyol. Màquines d'aquestes que no haurien d'estar circulant en els anys 60 estaven circulant perquè eren les úniques que podien circular per determinades vies. I en concret, en la línia de Tarragona-Reus-Lleida van estar circulant fins a la final del vapor, que em sembla que en veurem ara alguna foto. Ara està espantuat, això és la Tarraco. Ara, després veurem una foto de la línia de Reus, veurem com estaven aquestes màquines. Una de les màquines que es va salvar és aquesta, la del Canyís. És una màquina petiteta, també, del ferrocarril de Madrid, de Salamanca, frontera portuguesa. Tenien pocs trens, poques màquines, i aquesta es va salvar, i està sencera, i segueix curiosament sencera en el Museu de Vilanova, que ja és molt, vull dir, sencera vol dir tots els aparells, tots els mecanismes, pràcticament tots els rellotges, sense massa deteriorament, perquè aquesta màquina es va reparar en el dipòsit de Móra per vendre-la a una sucrera. Al final no es va vendre, estava en el dipòsit de Móra, i en el dipòsit de Móra, pum, va anar a Vilanova directament. Una altra de les màquines que s'ha salvat, aquesta també és de tota la vida, la 2019, la 040-2019, una 500 de BZA, tota la vida aquesta màquina pertanyia al dipòsit de Vilanova i la Geltrú. Aquí ho tenim a la maniobra, ja electrificat aquí, de Tarragona Classificació. És la que s'ha salvat, la que està en el museu. I ara parlem de les confederacions que van venir pel seu propi medi a l'exposició del Moró. La 242 en marxa, la 241-2100 de 1800 de BZA revolcada, van venir en marxa des de Miranda i van entrar en marxa a Vilanova pel museu. Allà es varen arreglar i després parlarem com va acabar això. I ara anem a una màquina emblemàtica també del dipòsit de Vilanova, la 1404, que sempre va estar al dipòsit de Vilanova, és titular del dipòsit de Vilanova des de la seva construcció el 1921 o 21 fins a l'electrificació del buit català el 1958, que ja varen deixar de fer servei en el dipòsit de Vilanova. I com a particularitat té aquesta sèrie, ha tingut moltíssimes modificacions de sorreres, de bombes d'alimentació, d'aparells auxiliars, però aquesta es conserva amb pràcticament l'estat original del que eren les 1400, excepte que en aquest cas ja està foitzada, pertany de Vilanova, varen passar al dipòsit de València a suportar tot el tràfic de la línia de València-Tarragona i València-Lencina, i després, quan es va diéselitzar el dipòsit de València, varen dispersar-se, va anar un contingent important al dipòsit de Lleida, i quan es va tancar el dipòsit de Lleida, totes aquestes màquines van acabar, totes no, unes quantes, al dipòsit de Salamanca, fins a la final del vapor de l'any 72-73 encara circulaven. Aquí ho tenim fent el RAP, això és la font de la Figuera, dalt de València, dalt de la Serra, dedueixo que és el ràpid Madrid-València via Alcàsser. Perquè no és el Sevillano, perquè només porta 4 cotxes, el Sevillano en porta 10 o 12. Bé, aquí ho tenim com aquesta màquina que va arribar en marxa des de Salamanca a Vilanova pels seus propis mitjans, la tenim com lluïa a Vilanova. I ara veurem coses no massa agradables. Això és com la tenien a Alcàsser. Això és la preservació que hi ha hagut, això és la política de manteniment de material
que ha fet la Fundació dels Ferrocarrils Espanyols. El resultat és aquest. Ara aquesta màquina no està així, aquesta màquina està sense tènder, repintada, el poc que queda de la màquina, i està posada de monument amb una rotonda a l'entrada d'Alcázar. Crec que és així, jo no ho he vist, però la documentació, no sé si algú té documentació d'això o no, crec que això és així, s'ha vist algunes fotos, i si el que hem fet és pintarrajear-la una mica més i deixar-la allà. La 1805, em sembla que és la que tenim a Vilanova, la 8, fent un ràpid a Santa Eulàlia, i veiem al darrere que són un punt de concentració de material, de les que algunes màquines d'aquestes d'aquí, com aquesta, s'ha conservat, a Burgos em sembla que s'ha conservat, la Puigceta i alguna màquina més d'aquestes, finalment varen ser indultades. Més màquines de Vilanova, aquesta està a Vilanova, i aquesta és una màquina d'aquí, 2705, la Renfe 2705, en els últims temps del vapor de la línia de Móra, l'any 71, això, en la placa giratòria de Caspe. És una màquina que està a Vilanova, és una màquina que està sencera, que es podria recuperar perfectament. Una màquina que teníem a Vilanova, que va desaparèixer de Vilanova, va passar per moltíssimes vicissituds. Finalment aquesta màquina, la 2238, ha acabat, o la màquina no, el que quedava de la màquina, ha acabat a les instal·lacions que hi ha a Móra, amb el que sembla ser que té que ser un museu del ferrocarril, però que no acaba de ser mai un museu del ferrocarril, almenys per el que jo tinc entès. Bé, la Garrafeta, la 04021, en els seus darrers serveis a la línia de Reus, Tarragona, Reus, Lleida, aquestes màquines, un cop no van ser necessàries a València, varen ser molt necessàries a la línia de Tarragona, a Lleida, per un motiu. Tancar l'estació de Reus Parc, sí, l'estació de nord de Reus, les màquines tenien, o sigui, allà anaven amb màquines petites i tenien que girar amb una rotonda petita, per tant només podien anar les 230 al nord. Al tancar aquesta estació, la línia es desvia cap a l'estació de Passeig Mata, però ja no hi ha, allà hi ha una placa giratòria però que no serveix absolutament per res, perquè allà ja no podien girar ni les 230. Bé, aleshores s'ha de fer una inversió de màquina. A Renfe, encara que sembli, encara que la gent despreci i tal, vull dir, es pensa una mica, diu, bueno, doncs farem això, agafarem unes màquines tant que tenim de molt bona qualitat, amb molta potència, amb molt esforç de tracció, i les destinarem al tràfic de mercaderies de la línia de Tarragona a Lleida. Un tràfic de mercaderies, encara la línia estava feta una porqueria, un tràfic de mercaderies important, perquè a Lleida tota la gasolina, tots els combustibles que venien del port de Tarragona anaven per ferrocarril a Lleida i es tenien que portar, eren trens pesants i es tenien que portar, pràcticament hi havia un tren de combustibles al dia. També feien trens de viatgers, però encara que la màquina no corri gaire, la màquina no corre gaire, però per aquesta línia es corria menys que el que corre la màquina, ja s'hi anava fent. Una altra de les màquines també que ha passat per moltíssimes desgràcies, malauradament en temps recents, molt recents, la Garraf Gran, anomenades en el món del ferrocarril Garraf, també se'n deien, segur no he sentit parlar, la 401, la que hi havia en el Museu de Vilanova, remolcant després el 704, que és el Sevillano. Sevillano és un tren fonamental a la història del ferrocarril, és un tren fonamental a la història de Catalunya. El Sevillano han vingut a Catalunya aproximadament 1 milió i pico de persones emigrant des de la misèria del sud d'Espanya, viatjant amb aquest tren. El Sevillano era un tren que era un tren fet de retalls. Anava recollint trens pel camí, a Alcázar, a Bobadilla, a Linares, i finalment a València ja se li agregava l'altre. Veiem que aquí hi ha 2 cotxes, un furgó, era tot un tren de retalls, però el Sevillano era l'únic tren encara Llulls que hi havia a la Renfe, digne de tal nom.
vol dir que era un tren que tenia 12-14 cotxes de composició normal en temps diari i a vegades més. Aleshores això, encara que les màquines fossin potents, les 1400 fossin potentes, no donaven per això. Entre València i Tarragona hi ha una rampa molt forta, al Cocebre, o sigui, és molt més forta entre València i Tarragona que no entre Tarragona i València, i allà es va tenir que crear un dipòsit, a Benicarló es va tenir que crear una reserva de màquines per poder donar dobles traccions en aquest tram. I aleshores això, per evitar-ho en el Sevillano, també un servei pensant va dir, bueno, tenim aquestes màquines que en el Central Aragó no han servit mai per res, perquè el Central Aragó era un tren que tingués més cotxes en tenia 4 o 5, si arribava. Les van treure al Central d'Aragó, les van portar aquí, i aquesta màquina remolcava a punta, sense dobles traccions, al Sevillano, almenys amb 12 cotxes per la línia de València. Això va acabar per tant a Tarragona, de Tarragona va passar a Vilanova, Vilanova la van voler reparar a Lleida la RMF, la van portar a Lleida a reparar, no la van reparar, la RMF ha patat, la màquina va anar al carrer, ha estat 6 mesos al carrer i ara finalment amb una operació llampec s'ha portat el dipòsit al centre aquest de Móra la Nova totalment espoliada i grafitada. No presento fotos d'això encara que les tinc per decència. La màquina aquesta són amb un pont de la línia d'aquí a Montblanc. Més màquines de ruta, això eren els últims trens de vapor. Els últims trens de vapor a Salamanca, amb màquines 1400, veiem que aquesta és una mica diferent, ja que porta els dipòsits de la bomba d'alimentació. I ara veurem el que era l'exposició, com estava en aquells moments. Si algú no ha estat, ho explico una mica. A Europa es fa el congrés, es fan les celebracions, se'n van els congressistes i ara què fem? Doncs la Renfe diu, ho obrim al públic. Van buscar una persona que ho podia fer, un maquinista que no podia treballar a la línia, només podia fer feines auxiliars, i varen dir aquest senyor, que ho veurem després, venia aquí, obria els diumenges al matí, i aquí es va crear el que seria el primer grup de voluntaris incipients, totalment desordenats i desorganitzats, però que podien venir aquí uns quants, remenar, tocar, pujar, fer anar màquines, movíem les màquines amb el tractor de maniobres que hi havia, i la gent s'ho passava pipa, nosaltres, per descomptat, i la gent que venia a visitar-ho. Veurem que això va venir-hi bastanta gent. Aquí hi ha un cartell que et dona més o menys llegeix, no sé si llegeix aquí, dona les gràcies amb un pintat així a mà, i com a curiositat això es feia pagar una entrada que era un bitllet d'andana que valia 3 pessetes. I la gent hi anava i s'hi estava hores i hores. Ara veiem aquí la situació de les màquines aleshores, molt diferent a la d'ara, hi havia molt més espai, hi havia menys màquines, hi havia molt més espai, i la màquina 2010 el dia de la presentació. Aquesta màquina va tenir una fi molt desgraciada. Aquí veiem la Mataró, la Martorell, que hem vist abans. Veieu com estaven les màquines en l'any 72. Si algú està per Vilanova, que mirin com estan ara, ha canviat una mica. La Utrans, la màquina del Madrid, Cáceres i Portugal, que realment és una màquina que tenia que fer molta patxoca en el seu moment. La mare de totes les 240, la 1100 de MZA, que va servir de model per fer les 1400 i totes les 240 que han vingut després. Una altra màquina colonial anglesa del ferrocarril aquest d'Alcantarilla a Lorca, sembla que és un ferrocarril petit que només va tenir aquestes màquines. És aquesta, la del Salamanca frontera portuguesa, la 231, la que hem vist abans en marxa, aquí, les Malet del Central d'Aragó, aquesta màquina es conserva encara a Vilanova, més o menys, amb menys peces. La Santa Fe també es conserva amb menys peces de les que té aquí. I aquí la 220, i aquest senyor, el senyor José Iván,
que era una bellíssima persona que ens deixava fer, era l'encarregat del museu i ens deixava fer el que ens donava la real gana. Aquí veieu que fem el que se'n diu fals fum. Això és una cosa important en altres països, que és preparar la màquina, deixar-la com si estigués en funcionament, obrir la caixa de fums, cremar-hi, aquí cremàvem draps impregnats d'oli i gasoil i així, fas una petita foguera que és totalment inofensiva i aleshores fa l'efecte que la màquina està encesa. Això agradava moltíssim a tota la gent que venia a veure el museu. Aquí veiem també la Tarraco amb la mateixa martingala, la 500 de BZA, que realment estava preciosa, una Sharp Stewart, i el Harland. Això és el treball de Sísifo. Aquests treballs que es fan, Sísifo és un personatge mitològic que puja una pedra a la muntanya, quan està a punt d'arribar a dalt, la pedra es rola cap a bany, té que tornar-lo a pujar a dalt de la muntanya perquè està castigat pels déus, perquè ha fet una malifeta, sembla que no faldilles, i l'han castigat a fer aquest treball que se'n diu el treball de Sísifo, que vol dir un treball totalment inútil, esperem que no ho sigui. Així és com va quedar el Harland, que és la peça sensacional del museu, perquè és un cotxe americà, de roure americà, que ho aguanta tot, gràcies al roure americà. Gràcies al roure americà ha sobreviscut aquest cotxe. Per molt que li facin, això no es trenca. I gràcies al roure americà, aquests cotxes van estar en servei com a cotxe de viatgers, és el 1880 fins al 1860, fins al 1960, o sigui, aproximadament uns 60 anys fent servei de viatgers, que ja és molt perquè la majoria de cotxes no passen dels 40 anys. Això encara es feia servir per Rodalies a Barcelona. Bé, a veure què ha passat aquí. Això és la conservació, això és com estava el cotxe l'any 1998. O sigui, això és la política de conservació que hi ha. Afortunadament, no tinc ara aquí una foto de com estava, afortunadament ara està com estava abans. Millor, perquè millor relativament, o sigui, exteriorment sí, però s'ha perdut tot l'interior, s'ha perdut gran part de l'interior, que estava sencer, ara està sense interior, perquè els seients que eren de metall i tal, tot això s'ha desaparegut. Però exteriorment el cotxe ha quedat bé gràcies a una de les coses que vull provar, al grup de voluntaris, de socis i col·laboradors del Museu de Vilanova, format majoritàriament per ferroviaris jubilats, amb bona relació amb el taller, que han pogut recuperar el cotxe, i diguem, és una de les coses ben fetes que s'ha fet a Vilanova. No són gaires, però aquesta és una d'elles. Això és com era el cotxe originalment, un cotxe americà, exactament igual que els que surten a les pel·lícules americanes. I jo sempre faig una menció a una cosa, que és que hi ha dos tipus de ferrocarril, l'americà i l'europeu, perquè hi ha dos tipus de mentalitat de país social. Europa és un país tancat en si mateix, la gent viatja amb departaments tancats com les diligències antigament, no és fins a èpoques modernes. Els Estats Units és un país obert, democràtic, ampli, tothom té la mateixa classe social. No hi ha, a Europa hi ha primeres, segones, terceres i a vegades quartes. Als Estats Units només hi ha, en alguns casos, preferents. La gent viatja tota en el mateix lloc. És la mentalitat d'un món tancat o d'un món obert. Jo ho interpreto això, m'agradaria parlar amb algun sociòleg, però el ferrocarril representa també és el reflexe del que és la realitat social. La gent als Estats Units viatjava comúment així. El dia més trist de la història del postmortem. La màquina 2010, any 2010, o sigui, 2010, l'última màquina de línia que va construir la maquinista terrestre, una joia de la indústria catalana, que estava amb aquest aspecte, amb ordre de marxa perfecta, és reclamada per la jefatura de tracció de la 6a zona, de Miranda, que és imprescindible que vagi allà per fer trens de taronja per la campanya de taronja.
i aquesta màquina simplement ens la varen robar. Aquesta màquina era al museu, però estava encara en actiu a Renfe, estem a l'any 72, encara estaven en servei, van estar a servei un any més, i en comptes, quan va acabar el servei, en comptes de tornar-lo a Vilanova, que hauria sigut, diguem, just, doncs simplement es va desguassar junt amb les altres i van deixar pel museu el 2009, que en parlarem després, que ha sigut un petardo constant que no ha fet res de bo a la Renfe. Bé, com anava el museu? El museu ja anava, mentre va estar obert des del setembre del 72 fins aproximadament amb una data que jo no tinc determinada de l'any 74, però llavors estava fent el servei militar, que van tancar, van treure el maquinista i es va tancar, i anava tot tipus de públic com si fos un museu. La gent hi anava a passar l'estona, veient aquí, un grup de monges, i entra la visita al museu entra en un circuit turístic que es anava a Vilanova, es visitava un museu. A Vilanova hi havia una instal·lació així, una mica còmica, que se'n deia la Carpa Juanita. Si no has sentit a parlar algú, la Carpa Juanita era un petit museu de pesca, i aleshores allà hi havia un peix, aquesta carpa, que bevia a porró. I llavors la gent anava a veure això, pagava l'entrada a aquest museu. Què? I menjava fideus. I si menjava fideus i bevia porró, sí, la Carpa Juanita. I aleshores la gent visitava el museu, s'estava una hora i pico en el museu, això s'anava amb autocars, es anava a veure la Carpa Juanita i s'acabava el dia amb una cosa que s'havia inaugurat feia poc, que era Rio León Safari, que era una atracció fenomenal perquè era el primer parc zoològic així que a l'aire lliure, en plena natura que hi havia, i això era una cosa que atreia molta gent. I tot això va ser, doncs, durant tot aquest temps va estar funcionant així. Part del personal, les màquines, quan van arribar a Vilanova es van repintar, no es van restaurar, simplement es van repintar. Això és la contracta de pintura que hi havia en el taller de vagons. I ara passarem a parlar de la nostra casa, de l'associació. El Morop va crear, el Morop de després, de l'exposició, va crear escola. O sigui, aquí hi havia un grup de gent molt actiu, jo soc una petita part, tota aquesta gent ha marxat, però hi havia un grup de gent molt actiu que tenia ganes de tocar tren i que s'atrevia a tocar tren. I en aquells moments Ferrocarrils Catalans estava en procés de desfeta i liquidació i de desguàs, de desfer-se de totes les peces. Volíem aconseguir una verga. Aquesta és curiosa, he trobat aquesta foto, que és la màquina 41, que la nostra verga, que ara porta el número 31, quan la van comprar hi ha el número 41. Però no era aquesta màquina, perquè la nostra màquina té 3 dipòsits, aquesta en té 2. Això vol dir que hi havia un liu de plaques i de canvis de nou, finalment sembla que la nostra màquina és la 31. Volíem una verga i vàrem tenir una verga al final. I la vàrem tenir en servei i vàrem fer coses molt importants amb aquesta verga. Això era el nostre tren, i ara ho demostraré. Era pagat per nosaltres, pagat pels socis, hi havia bona relació, hi havia un conveni, un fair play aquí hi ha Ferrocarrils de la Generalitat, hi ha un curt espai, passa Ferrocarrils Catalans i durant un any i pico és FEBE, fins que això finalment acaba passant a Ferrocarrils de la Generalitat i el nostre tren el podíem fer servir per nosaltres pel que ens convingués. És l'època daurada de l'associació. Aquí ho tenim a la línia, amb un pont antic de la línia de Súria. Anem veient, per fer una mica de boca, el que eren aquests temps. Això és a l'any 85 un acte oficial que és la inauguració del tram nou de via entre Manresa i Sallent, a l'any 85, amb l'assistència d'autoritats a màxim nivell, de president de la Generalitat, i es va oferir, l'associació en aquells moments va oferir el tren per fer la inauguració i va ser acceptat així.
Veu que el tren realment fa patxoca. Veiem també que aquesta línia es va dissenyar per via doble i ample internacional. No sabia, està feta la plataforma de la via, no sé ara com es conserva, però la plataforma de la via està feta per via doble i ample internacional. La màquina, en el seu moment, en els actes de la inauguració, cal dir que aquesta màquina era mantinguda per un grup de ferroviaris de Martorell, que a més eren molts d'ells socis de la nostra entitat. Després això es va desfer i es va formar una associació d'amics del ferrocarril de Sabadell, i que això venia a ser el que podia ser una molt bona conjunció entre ferroviaris professionals i aficionats, cada un fent el seu paper i la seva feina. Va funcionar així durant forces anys sense cap tipus de problema. Veiem aquí, no sé si es veu clar, que aquests cotxes ens els varen robar, perquè estan marcats, veieu, Associació d'Amics del Ferrocarril de Barcelona. Ens els varen robar, amb alguna martingala en algun moment. Aquests cotxes van ser comprats per l'associació. Després sembla ser que no s'han trobat els documents, o que s'han perdut, o que els han fet desaparèixer. Però aquests cotxes, que encara es conserven en molt mal estat, perquè els han destrossat per dins per fer un cotxe restaurant, que després no ha servit per fer cap tren restaurant, eren i estaven matriculats com a cotxes de l'associació, els tres. Després han vingut uns altres, que això és un altre paviment. Veiem que podíem moure'ns amb el tren, amb la Berga, lliurement per tot arreu. I que on anava la Berga hi anava la gent. Això l'últim dia de servei, no, això és a Monistrol, es feien recorreguts, Martorell-Monistrol, Martorell-Manresa, es feien diversos recorreguts a la zona ja de dalt de ferrocarrils, no a la zona de baix, almenys no sempre. Bé, amb la Berga no en teníem prou i sempre havíem tingut a l'associació la idea de recuperar una màquina del tren d'Olot, que és compatible amb la circulació per la via de ferrocarrils de la Generalitat. Aquesta màquina no ha estat mai propietat de l'associació. La màquina ha estat propietat de l'Ajuntament d'Olot i actualment és propietat de Ferrocarrils de la Generalitat. Però és l'associació qui es va encarregar, l'associació, la junta directiva, l'associació és un ente, són persones que varen gastar, a l'associació hi ha hagut gent que ha gastat, perdoneu-me, molt de cul, fent avançada a despatxos, a organismes, a fer-se entendre, a fer-se perdonar que són aficionats, i a demanar, i al final vàrem aconseguir que aquesta màquina passés de l'Ajuntament d'Olot a una empresa que es diu Condel i es reparés. Aquí la veiem, en el tren d'Olot, amb una foto fantàstica feta per uns anglesos, sortint del túnel del Coll d'en Bas. Això era la carretera del Coll d'en Bas, que va d'Anglès a Olot, i això és el túnel del Coll d'en Bas. Bé, ara és al revés. Ara la carretera va per dins pel túnel i això és la Via Verda. No sé si ho coneixeu o no, però ara és al revés. O sigui, va aprofitar el túnel del ferrocarril, es va ampliar i es va fer passar la carretera general d'Anglès a Olot. I aleshores la carretereta que pujarà del coll és la Via Verda, que és per on no passava el tren. Coses de la vida. N'hi ha més, d'aquestes. Bé, finalment la màquina es va aconseguir reparar. Això és l'any 87, es va aprovar en via, no és un dia massa gloriós d'aquesta màquina, aquí van passar bastants incidents, però bueno, al final es va reparar tot i aquesta màquina va estar fent servei, ha estat fent servei conjuntament amb la Berga, amb el nostre tren i amb altres trens, no sols nostres, sinó que finalment això era gestionat per ferrocarrils per fer diversos serveis de tot tipus. La veiem aquí en un viatge nostre de l'associació, ja molt curiós, a Barcelona, al port de Barcelona, fet amb aquesta màquina. Això és de l'any 84.
I aquí això deu haver desaparegut, sembla que no sé si Santander, qui coneix els Vinera catalans, no sé si és per allà, passat Sant Boi amunt, però això ara és via doble i traçat nou, el pas a nivell aquest que hi havia, que era molt curiós. Per aquí veiem algun soci conegut, no sé si és el senyor Eduard Ramírez. Sí, sembla que sí. Sí, si us direu molts, per aquí sortireu sovint. Bueno, i finalment la màquina Olot, doncs, després de moltes vicissituds i de tot el desastre que ha sigut la gestió ferroviària de Ferrocarrils de la Generalitat, bueno, es conservarà amb una peixera a Martorell, no? Però ja sense funcionar. Aquesta cal dir que encara que la màquina fos de ferrocarrils, doncs jo recordo que vaig ser qui va dibuixar la placa aquesta, o sigui que vàrem intervenir diversos membres de l'associació amb la gestió del material, amb la restauració de la màquina. Volíem una petxanga, perquè és una màquina, diguem, relativament fàcil de fer anar, aquí ho veiem amb un servei d'un tren curt, això és de l'any 50 i pico, a Sant Boi, era el servei que fèiem, i finalment tenim aquesta màquina amb una de les moltes pintures que ha tingut, però aquí ja en propietat, perquè aquesta màquina sí que és propietat de l'associació, i sí que sembla que està, després de moltes reformes, sí que sembla que podria estar en ordre de més o menys de funcionar. Volíem una garra, i vam tenir una garra que es guardava a Sallent. Aquesta màquina no s'ha reparat mai operativament, però es podria reparar operativament. Tal com està aquí, més o menys és com està ara, no ha canviat, no ha sofert vandalismes, és una peça que és sensacional, és única a Europa, una de via mètrica a Europa, és una peça sensacional. Ha estat sempre custodiada en llocs tancats, no ha estat sotmès a vandalisme, possiblement algun deterioro, però que es va intentar reparar l'any 98, però finalment van donar ordre de no fer-ho. Evidentment, reparar això val bastant i a més costa bastant de fer anar. Realment era una màquina, no sé si més espectacular de cul que de cara, o sigui... I aquí tenim això de l'any 98, una mica, que es va intentar, es van començar a reparar de xapa i així externament. Ara sembla que aquesta màquina s'ha acabat de, diguem, s'havia fet una reparació cosmètica. No sé si algú ha estat en la peixera aquesta. No, la peixera no, però en Villablino, on la van restaurar, sí. Sí, però ha tornat aquí ja aquesta màquina? Sí. Ha tornat aquí i està a Martorell, no? Suposo que deu estar en estat de presentació bastant... Sí, però allà a Villablino deien que no costaria molt posar-la en marxa. Jo, quan es va fer això, aquesta foto que és de l'any 98, que això són els tallers de Martorell, allà estaven engrescats a anar-ho a posar en marxa, possiblement el mecanisme està tot, jo crec que sencer i perfecte, sense massa deterioro. Aleshores aquí el que sí seria obligat doncs és una gran reparació de caldera o el més recomanable en aquests casos és una caldera nova i evitar-se qualsevol tipus de problemes, però que no seria una cosa realment complicat com podria ser algunes màquines que hi ha a Vilanova o la restauració total d'aquesta màquina per fer-la operativa. Bueno, de moment podem dir que és nostra, que estan allà i que dintre de tot el que ha passat gràcies a nosaltres, gràcies a aquesta entitat, tot això s'ha salvat. Perquè hi ha una cosa que vull explicar. A la Renfe s'han salvat peces, més o menys amb un criteri. Erroni, no erroni, però se n'han salvat. A la via mètrica espanyola s'ha perdut pràcticament tot. De Ferrocarrils de la Robla, de Vascongados, de Santander Bilbao, del Cantàbric, de Peñarroya a Puerto Llano, de Mallorca, no n'ha quedat ni rastre. No n'ha quedat ni rastre. I el poc que s'ha salvat és perquè va anar a parar màquines a mines i a indústries que allà, doncs no, allà estaven i allà es van quedar i s'han pogut anar recuperant. Casualitats. Perquè estaven allà i ningú i no feien nosa i
Llavors s'ha recuperat una U4 Tender perquè estava en una mina, en una instal·lació minera d'Astúries, si no, no queda ni això, no? Aleshores, si hi ha alguna via mètrica amb cara llulls preservats, aquí em sembla que hem parlat ara de 5 o 6 màquines, i encara n'hi ha alguna més, encara falta una, és gràcies a l'esforç que s'ha fet durant 50 anys en aquesta casa. Seguim. Volíem una 200, la 209, precisament aquesta. Bueno, la tenim, no és nostra, però la tenim. També va costar el seu, també va costar escalfar moltes cadires. Era una màquina que era d'una situació rocambolesca, perquè no era de Ferrocarrils de la Generalitat, era una empresa que havia acabat, que era Carbons de Berga. Al final això es va acabar comprant per una pesseta i al final aquesta màquina es va restaurar i és l'última màquina que Ferrocarrils de la Generalitat ha tingut operativa. Per mi la van desgraciar quan la van passar de carbó a gasoil, perquè jo tinc una experiència ja a la màquina Berraco d'aquests cremadors de gasoil. No tenen un rendiment bo, no tenen un rendiment adequat, tenen moltes mancances respecte al que és el carbó. És uns cremadors que han fet servir a Sud-àfrica per algunes màquines, però realment la potència que donen de combustió és bastant deficient. Però bueno, van voler així i així s'ha quedat. Així com estava la màquina quan l'any 98. Aquí ho tenim va fer una exposició aquí que estan les 3 màquines que tenien en aquell moment Ferrocarrils en servei, estan les 3 en pressió aquí a Martorell, com una jornada de portes obertes. Aquí la veiem en marxa. Tot això s'ha perdut, tot això està perdut i no es veu cap finestra, cap escletxa perquè es pugui recuperar. Bueno, aquí veiem el nostre tren. És el nostre tren, això? Sí? És el nostre tren? Què? Sí o no? És la 200 amb els nostres cotxes? Ah. Però és com el nostre tren. És el tren de veritat. Aquesta foto té història. És de l'any 51-52. Està feta per un marino nord-americà de la 6a flota. Venien molt aquí, venien al port, anaven de putes, però també feien altres coses. I curiosament vaig poder recuperar un lot de fotografies en què un grup d'aquests marinos, no sé si eren ja oficials o ja era més rang, els portaven a una visita a Montserrat. I aleshores, mentre anaven a Montserrat o venien de Montserrat, allà hi havia aficionats, entre els marinos, els americans són civilitzats, són aficionats. Ens han deixat fotos molt bones de tramvies de Barcelona. Hi havia que feien fotos de tramvies de Barcelona, eren marinos americans. I aquest, doncs, des de l'autocar, va fotografiar el tren dels catalans amb una màquina que no està identificada, que és una 200, i la composició que hi havia, que és exactament pràcticament la mateixa que la que hem fet servir nosaltres en els darrers anys. Una curiositat. I jo crec que hem de treballar perquè això pugui tornar a ser possible, arribant a Monistrol, més amunt de la Pura. També varen fer viatges, no tot amb vapor. Hi havia una època que hi havia molt bona relació amb ferrocarrils, això encara eren ferrocarrils catalans, es varen fer uns viatges sensacionals a la línia de Guardiola, abans que la tanquessin, això és a la línia de Súria, on aquí suposo que hi veuríem bastanta gent coneguda. I bueno, aquí això era un dia de festes, passava el diumenge al matí, així, en els temps de la Soci i el ferrocarril. I últimament també s'han fet fotos amb una cosa curiosa, un dia es va fer una foto amb un viatge a Sallent amb aquesta composició. No sé si perquè va caure la màquina de vapor o alguna cosa així, però bueno, és una cosa bastant... Bé, ara anirem... Esteu cansats?
No, teniu més tren? Anem a més tren. Bueno, Bisbe Bertran, associació, ferrocarrils de la Generalitat, que és una cosa nostra. Anem ara a una cosa amb la que també som pioners aquí a l'associació, l'aventura del vapor preservat a la Renfe. Si no fos per l'associació, per alguns socis d'aquesta casa, que van trepitjar, van asseure sobre molta cadira i van perdre molt de temps, no hi hauria vapor a la Renfe. Per filmar una pel·lícula traurien una màquina, la pintarien, cremarien palla sota la xemeneia i farien veure que és així com ha passat alguna vegada. I és una aventura del vapor preservat. Comença a l'any 77. La màquina aquesta la coneixeu tots, és una magnífica màquina, l'Escatron, i vull parlar una mica, passar una mica revista del que ha sigut el vapor preservat a Renfe, les màquines que s'han utilitzat. Veurem un petit recull fotogràfic de cada una d'elles. 040 21 84 és una màquina del tipus Barraco, de la companyia del Norte, del 1880 i pico. Aquesta màquina es va conservar perquè estava en una mina d'Astúries, a Olloniego, i d'allà va passar al museu i tal, i va anar a parar en un lloc, amb una associació potent, molt motivada, amb gent molt bona, que és l'associació de Venta de Baños. Perdona, aquesta no era una dels que estaven a Guadix? On? A Guadix, a Granada. No ho sé, això. O si van ara... No, tinc que mirar si és la de Olloniego o és la de... Olloniego era una altra. Era una altra, bueno, doncs la que estava a Guadix, pot ser. 150 i pico. En Josep és una enciclopèdia. És que aquestes de Guadix eren les que van fer pel·lícules. Sí, vale, pot ser, sí. Però aquesta ha anat amb xemeneia americana i de tot. Van disfressar, hi ha una pel·lícula que era Sol Rojo, que sortia. Val, doncs és aquesta, sí. T'ho agraeixo i ho rectificaré. Bé, aquesta màquina, aquesta gent va prendre l'exemple de l'associació de Barcelona, avui en tren. És, Venta de Baños, un nucli ferroviari potent, amb gent amb molta empenta, amb molts jubilats. O sigui, els llocs on ha persistit el ferrocarril és on hi ha hagut contingents ferroviaris jubilats, molt motivats, tenint en compte que hi ha un avantatge, que a Renfe la gent es jubila relativament, per els avantatges que hi ha, doncs relativament aviat, encara amb energies, amb ganes de fer coses. Aquesta màquina es va reparar a Lleida. Jo hi he fet servei amb molt de gust durant molt de temps. Ara mateix no opera, però pot operar. Inclús crec que fa un any o dos la varen portar en camió a la línia del Central d'Aragó per filmar una pel·lícula, la van posar en marxa, van filmar una pel·lícula i se la van tornar a portar en camió. Coses d'aquestes passen. La 140 Guarix, una màquina també restaurada, de les que... Aquesta és molt important de màquina perquè aquesta és protagonista almenys d'un centenar de pel·lícules d'espagueti western. Surt a totes les pel·lícules. La 2111, actualment a Montforte, després anirem explicant alguna cosa d'aquestes. La 2346 és l'única màquina d'aquestes amb la que jo no he treballat, no hi he tingut mai contacte. La 2413, la 2111 i la 2413 són les primeres que es van recuperar gràcies a l'esforç de l'Associació de Barcelona. La 2416 va fer servei 2 o 3 dies només, la van passar al Madrid i la van tallar per la meitat. Ja explicarem una mica el perquè, jo tampoc tinc massa clara la història. La 1701 ha fet alguns serveis, actualment és una desgràcia. La 2215 del Servei Militar de Ferrocarrils, també en aquests moments apartades. La Confederació 2009 i la Garrafeta 21, que és la que ha estat fent tot el servei de Lleida en els últims temps, actualment està a Mora. Qui ha rectificat on estaven, això era el 2016, la 2215 està a Martorell, en un lloc que no se sap ben bé el que és el Parc Ferroviari de Martorell. No sé si algú hi ha estat o no hi ha estat, jo no ho conec massa, no parlo de les referències que en tinc.
I aquesta ha sigut portada ara recentment de Lleida RMF a la base del museu, diguem, el punt de concentració de Móra. Paral·lelament, l'associació de Saragossa, Amics del Ferrocarril de Saragossa, molt potent també, amb molt bones connexions, va aconseguir recuperar les dues màquines del ferrocarril d'Andorra a Escatron l'any 84, quan aquest ferrocarril va deixar de fer servei, restaurar les dues i va estar durant moltíssims anys fent servei amb les dues. Actualment les dues màquines estan fora de servei, però, diguem, són recuperables en qualsevol moment. De totes aquestes màquines, actualment l'única que funciona és el tren del Centenari, a Mataró, funciona en precari a dins del museu de Vilanova. I aquesta 030-232, que és la 602, un Cuco de MZA, que va passar de Lleida a Móra, crec que està mig reparat o que pot funcionar. Ha funcionat, no, últimament? Però, no, a veure, diguem, ha funcionat, però són màquines que no poden fer servei a la via, no estan d'altes a la via. Totes aquestes que pinto aquí, totes aquestes, hi ha moltes més màquines a la Renfe, jo aquí dic les que han fet servei durant el temps que ha sigut vapor preservat. Anem a veure-les una mica per sobre. El primer tren, diguem, que podríem dir que és de vapor preservat, va ser el tren del Moró, amb aquesta magnífica màquina, la 2251, que finalment es va perdre. Va fer un viatge amb el tren dels congressistes de Lleida a Manresa. I encara que aquesta màquina estava en servei, aquí es va posar en servei amb una línia on ja no hi havia tracció a vapor. Qual això ja ve a dir, ho considero jo com a vapor preservat perquè va portar ja a un lloc on no hi havia locomotores. Va ser un dia magnífic i va ser el darrer servei de tren de viatgers que han fet aquest tipus de locomotores. Aquest senyor, Gregorio Muñoz, el jefe maquinista, se'ns va donar una lliçó a tots de com es feien això i espero poder-ho transmetre en algun moment a algú. Bé, això és obra única i exclusivament de l'Associació de Barcelona. L'any 77, el tren del centenari del ferrocarril de Barcelona a Figueres. Va costar mans i mànigues, es va aconseguir aquesta màquina que estava apartada al dipòsit de Castejón, es va aconseguir posar en servei en el dipòsit, en la reserva de màquines de Lleida, que encara estava operativa, perquè la reserva de màquines de Lleida, allà es reparaven ferrobusos, i se reparava, feien petites reparacions de dièsel, i tenia personal de tallers, i tot aquest personal de tallers era de vapor, no? O sigui, llavors hi havia una magnífica persona, José Checa, que era el jefe de reserva, que era el que mantenia aquestes màquines i és l'artífic tècnic de que aquestes màquines funcionin. Aquest viatge va ser realment espectacular, perquè ningú s'ho esperava, ni la pròpia Renfe s'esperava l'èxit que va tenir. I el seu viatge espectacular, que va tenir un èxit i una repercussió mediàtica importantíssima, va fer obrir els ulls a alguns de Renfe que això realment era una cosa que podia tenir futur. I si algú una mica instruït i una mica viatjat, que havia estat per fora, veia que això era possible. Va ser possible durant un bon grapat d'anys. Poc després va venir una altra màquina, el 2413, i es va fer aquest magnífic tren, l'any després, el centenari de la línia de Barcelona a Portbou. Llavors aquest tren va acabar ser una mica accidentat, però no per culpa de les màquines, sinó d'una mala gestió. Però es va aconseguir arribar a Portbou. Vàrem seguir fent viatges, la majoria d'ells organitzats per l'associació. Es vam atrevir a anar a la línia de Poble. Anàvem a Lleida, de Lleida a Poble, es van fer 2 viatges, l'any 78 i el 79. I ara aquí veiem les magnífiques màquines aquestes. Això es feien en aquests viatges, les màquines estaven a Lleida, quan s'havia de fer un viatge hi havia personal, es portaven aquí a Barcelona, es preparaven, es feia el viatge, després quan s'havien acabat el viatge es tornaven a Lleida, es guardaven allà amb un dipòsit de màquines. Bé, això varen ser molt feliços mentre es va fer així,
fins que va arribar una ordre de que el dipòsit de Lleida s'havia d'arribar per fer els tallers nous a Pla de Vilanoveta i les màquines cap a Madrid. I es va acabar el vapor a Catalunya. Veiem amb els paisatges espectaculars a Cellers, els paisatges espectaculars de la línia de Poble, amb el primer viatge. L'estació de Poble, quan encara era una estació de ferrocarril, amb la seva placa giratòria funcionant. En aquesta placa s'hi giraven els ferrobusos, s'enviava a Poble un ferrobús que només tenia una cabina i se li donava la volta aquí. Perquè l'altra part del ferrobús se'n anava a Barbastre o se'n anava a Monzón. Llavors a Lleida es tiraven, un sortia cap a Poble, Poble se li donava la volta, després quan s'arribava a Lleida s'ajuntava el de Monzón i el de Poble i se'n anaven cap a Barcelona per la via de Manresa. Però això era quan la línia de Poble era un ferrocarril. Malauradament la línia de Poble ara és un carrilet, tancat allà dins, on no s'hi pot pràcticament anar. Va ser espectacular també el centenari de Ripoll, de la Farga de Bavier. Veiem aquí encara es conserva la via de la Partenó de la Farga de Bavier. A la línia de Poble, en el pas de Terradets. A l'aiguana de Cellers, no eren 4 gats els que anaven, o sigui, l'associació feia un tren de vapor que tenia 6 cotxes 1.600, que es van perdre tots, que es van desguassar tots, i faltaven places. I el tren anava ple. Aquí hi ha gran part de l'afició. Gràcies a aquesta iguana, és una carambola, aquests trens es podien fer amb vapor de la línia de Poble. Aquesta iguana es va conservar perquè a l'estació de Cellers, aquí veiem hi ha diverses vivendes de ferroviaris que les tenien per anar a estiuejar, no? Quan es van fer la línia i les tenien ferroviaris per anar a estiuejar. I aleshores l'aigua que subministrava l'aigua de les vivendes venia d'un dipòsit que es bombava l'aigua en el pantà que està aquí mateix, hi ha el pantà a pocs metres, es bombava l'aigua, s'omplia aquest dipòsit, era l'aigua per les vivendes, l'evaporació era la que fos, l'aigua per les vivendes i l'aigua per l'aiguana de les locomotores. Curiosament, aquesta iguana ens sembla que encara ara es conserva. No així les bombes i tal i el dipòsit, però la iguana encara es conserva. Això permetia poder fer el tren repostant aigua, però són 90 quilòmetres de distància, repostant aigua a l'anada i a la tornada i poder fer el viatge sense necessitat de fer servir cotxes de bombers. A l'estació de la Pobla Segur veiem que aquí no hi ha un tren, aquí n'hi ha 2, o sigui, l'estació de la Pobla tenia vida. Això és el tren dels aficionats i això és el ferrobús dels diumenges, que anava amb una 10.800 o amb una 1.900 i una tirada de cotxes perquè això anava ple de gent. En aquest cas va amb una 1.900. I aquí possiblement el més espectacular de tots, perquè veiem que 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 cotxes de viatgers sortint del moll de la Fusta l'any 78 amb el centenari de la línia de Vilanova. Algú hi va anar-hi, algú recorda aquest viatge? Suposo que és dels que te'n recordes tota la vida, perquè veiem que va ser un aconteixement ciutadà de primera magnitud. La soci es feia respectar, la soci era important a Barcelona, i això era la soci. Amb la Guàrdia Municipal muntada, fent els honors al tren, i sortint d'un lloc espectacular que és el moll de la Fusta. I això és l'arribada d'aquest tren a Vilanova. Hi havia, tot Vilanova estava a l'estació. I bueno, ensenyar la màquina, tot això, la gent es deia per pujar-hi, no es posava cap limitació amb això, eren realment portes obertes. A Ripoll, el mateix. Aquí també una cosa espectacularíssima que era girar la màquina amb el tender tallat, una cosa que va costar moltíssim perquè la placa giratòria de Ripoll era petita, finalment es va aconseguir i bueno, la il·lusió del tren de vapor era realment importantíssima. Una altra foto per la línia de Lleida,
O sigui, això formava part del paisatge, les dues màquines, la composició era 1600, i aquí ja, una mica més tard, aquí les màquines ja no hi eren, aquí ja havien vingut de Madrid. A l'any 86 varen portar per una campanya la composició de cotxes costes del tren de la Fressa. I va estar fent diversos serveis per aquí, per la línia de Barcelona. Aquí la veiem entrant al túnel del carrer Aragó, poc abans que tot això se soterrés. La composició del tren de la Fressa amb un cotxe 1600 a la línia de Marina fent un especial, no sé si era l'associació o no, per la línia de Marina, a Pineda o Blanes. A la línia de Manresa, a Buixalleu, a l'estació de França amb el tren de la Fressa i els magnífics cotxes que en aquests moments estan en un estat molt preocupant a Madrid, molt preocupant per les informacions que jo tinc, era amb l'estat que estaven en aquell moment, que era tal com era. Cal dir que aquesta composició també va salvar de casualitat. Un altre viatge espectacular, únic, una màquina francesa i la 2111 que es varen fer coincidir a Cervera, i va fer coincidir que només coincidissin les màquines. Això no va ser tan fàcil. Bé, això és un viatge de l'associació que jo he vist en el llibre, que això no consta enlloc, que es va fer l'any 84, el desembre del 84, em sembla que és, quan la línia del poble tenia que ser tancada, i era tancada l'1 de gener del 85. I finalment, in extremis, es va salvar. Aleshores, aquí a l'associació vàrem considerar que teníem que fer alguna cosa. I vàrem fer un tren especial, viatge especial, que el vàrem omplir de Barcelona a la Pobla a dinar i tornar per la tarda. El viatge es va fer amb una unitat 440 de Barcelona a Lleida i un automotor de la línia de Lleida a la Pobla i tornar. I a la Pobla varen rebre a l'associació amb els braços oberts, van oferir un vermut, van oferir un acte, va ser un acte institucional molt bonic, que vinguéssim a respatllar, a fer costat a la gent del territori el manteniment del ferrocarril. Finalment, això no per aquest tren, però per altres motius, va donar fruit i el tren es va salvar. Però 15 dies abans de tancar la línia estava tancada. I això és l'últim tren de vapor que s'ha fet amb l'Esmicaro a Barcelona. Va ser un tren del Cava, de Barcelona a Sant Sadurní i tornar, que es va fer bé, però aquesta màquina, que aleshores la tenia jo al meu càrrec, estava ja en molt mal estat, amb moltes deficiències, i es va tenir que apartar. I a partir d'aleshores aquesta màquina es va apartar a Lleida, va anar a Galícia l'han reparat, en aquests moments està a Montforte. I això és més o menys la història del vapor preservat aquí a Barcelona. L'he refet abans de reparar-la, l'any 87. Veurem com si es vol una màquina a càrrec complicadíssima, en mal estat, es recupera i ha fet la màquina, de les màquines recuperades de la Renfe, és la que més servei ha fet durant més temps, la 0421. Es va desmuntar tota, els tallers de Sant Andreu, això és una feinada. De muntar era fàcil, tornar-lo a muntar va ser una feinada. Afortunadament teníem a Sant Andreu la millor instal·lació de tallers que tenim a Catalunya, amb aquest magnífic pont grua que era capaç d'aguantar una màquina 7600, on va anar molt bé per muntar la garrafeta. I amb un temps rècord de 4 o 5 mesos aquesta màquina estava, des que va sortir a Vilanova, estava ja funcionant. Si es vol, es pot. I no va costar cap fortuna, perquè es va fer amb recursos, gran part de la feina es va fer amb recursos propis de la Renfe. Només algunes feines de caldereria i d'accessoris es van donar a una empresa a Caldeusa que va reparar totalment la caldera. La resta de feina es va fer en el taller de Sant Andreu. El primer dia de la prova, una prova en blanc, encara no estava ni pintada, simplement es va provar un dia,
es varen corregir les deficiències. La segona prova va ser un tren de mercaderies, però era veritat, no de l'Astre. Això és el tren de químics de Granollers Canovelles. Se li van posar 400 tonelades i a veure què feia. Va arribar a Canovelles i sense cap problema. El primer dia del vapor de la costa. Aquesta màquina es tenia que posar en marxa perquè aquest senyor, que era l'artífex que es posés en marxa, García Cañivano, no sé si heu sentit a parlar, director de la 5a zona, persona que no venia del món del ferrocarril, però molt vinculada al món de l'afició, va dir que aquesta màquina es reparés i aquesta màquina es va reparar. No? I això és el primer dia, el primer viatge que es va fer d'aquest tren turístic, que era una mentira, perquè no era un tren turístic, perquè no s'havien vengut els bitllets. I aleshores, amb aquest vapor de la costa, ara veurem algunes tomes més, i aquí veiem la composició a Massanet. Resulta que fèiem el tren, però no hi anava la gent, perquè no se sabia, la gent volia pujar-hi, però no podia comprar els bitllets, perquè no se sabia ben bé qui venia els bitllets. Coses de la Renfe, això són coses de la Renfe. Bueno, però sí, alguns dies varen portar gent, pel següent. Aquest tren sortia cap a les 8 del matí de material 8 de Massanet a Blanes, i allà en principi venien la gent de l'agència, alguna vegada hi venia gent, no? I pujaven al tren, però no més de 10 o 20 persones. Però hi havia dies que fallava la unitat, perquè la unitat anava amb una 436 i això era una escopeta de fira, i era un tren que sortia de Barcelona, arribava a Blanes i tenia que sortir un altre cop. Bueno, molts dies aquest tren no arribava ni a Blanes, no? Ja s'havia quedat inútil pel camí. I aleshores ens deien a nosaltres, els del tren turístic, escolten, feu la marxa del tramvia, parant a totes les estacions i agafant la gent fins a Mataró, i allà la transbordeu amb un altre tren. Aleshores la gent que estava esperant la unitat 600 doncs pujava al tren al vapor de la costa, la gent quedava al·lucinada, no s'ho esperava, es pensava que tenia que pagar més, no, això va així, el tren duia revisor, el nostre tren duia revisor, els atenia, i aleshores quan arribaven a Mataró i se'ls feia baixar no volien baixar. Però clar, aquí estàvem aquests seients del Lucky tan còmode i tal, escolta, si és que aquí tenem que baixar i tal. Això va passar que jo recordi un parell de vegades. Única vegada que el vapor de la costa ha portat gent. Però com que hi ha aficionats al muralisme també, ara aquí vull fer un detall dels Lucky. Teniu els Lucky, veureu que Vector Ten han fabricat uns amb una ratlla blanca i una ratlla negra. Bé, eren 4, i aquí estan els 4 amb la ratlla blanca. Bé, què va passar? El de la ratlla negra és el primer, el prototipus. I el van presentar al director de zona, li va ensenyar el cotxe. Llavors el director de zona va dir, això no m'agrada perquè sembla que porti dol, sembla un cotxe amb una franja negra, sembla un cotxe que estigui de dol, doncs m'ho traieu la franja negra. Doncs va treure la franja negra i va pujar la franja blanca. O sigui que amb la franja negra no ha arribat a circular mai. Però Electrotren, no sé per què, ho ha fet amb la franja negra. Expliqueu? Si algú no sabia de què anava, la cosa va així, perquè si el director de zona deia això es diu Lucky perquè aquest senyor fumava tabac Lucky i va voler pintar els cotxes com a home cuora de Lucky. Renfe anava així, bueno, hi va també. Bé, això era el vapor de la costa. Tot això, avui en dia, o sigui que poguéssim anar amb aquest artefacte a la línia de Marina, entremig dels altres trens, sense fer cap estropici, perquè no fèiem cap estropici, això anava per allà com un altre tren, això seria una cosa inimaginable, impensable, i algú hi donaria un patatús. Bueno, nosaltres ens vàrem manar que féssim anar això, som obedients, ho fèiem anar, i no vàrem tenir mai cap problema. Aquesta màquina és molt fiable i si la tractes bé no dona problemes. O espera donar-los quan arribes a casa, que ja és d'agrair. Amb un viatge especial que es va fer a Lleida, amb la composició dels Lucky sencera, que eren 6, i els cotxes del tren de l'associació de Saragossa. I això va costar una mica. La màquina, el seu aspecte impecable que ha tingut sempre. Jo vull fer esmena, per això una cosa que jo tenia, decidia bastant, és que les màquines, siguin històriques o no siguin històriques, han de circular
pintades, decorades amb els seus tons i colors originals, en concret tal com sortien de tallers de gran reparació. Ho dic perquè corre pel món una gran quantitat de màquines pintarrajeades amb coses rares i de més. Doncs aquesta es va fer tal com havia sortit de tallers. La Iguana de Cellers, més viatges de la Garrafeta, i aquí una ambientació d'època amb una filmació que es va fer a l'estació de França per una sèrie de televisió. A Móra, veieu que el tren sempre treu gent. Aquí hi havia una parella de nuvis per allà, van veure la màquina, doncs a fer-se la foto amb la màquina de seguida. Seguirem més endavant. No acabarem avui, hi ha més, però vull acabar amb una sèrie d'imatges ràpides, molt ràpides, del que ha sigut la performance màxima del vapor reservat a Renfe, que va ser el viatge d'uns xàrters britànics a l'any 84 per una sèrie de línies que es tancaven a l'any 85. Però el primer viatge no va ser en vapor, va ser a Villarcayo, amb la màquina del tren de Villarcayo, que circulava cada dia amb aquesta composició. Va fer un anar i tornar, una línia fantàstica, tancada avui en dia fora de servei, i aquí ja s'havia recuperat la locomotora Escatron, que acabava de deixar de prestar servei en el ferrocarril d'Andorra. Ja ho havia recuperat, encara era d'Endesa, no era de Saragossa, era d'Endesa, i es va fer servir per aquest tipus de servei. Està com estava, com estava en el seu estat original en el ferrocarril. Sí, això és la línia de Burgos-Sòria, amb uns paisatges sensacionals. Passarem ràpids, no comentarem, gaudim de les fotos, si voleu gaudir. Era important que es va circular amb màquines, amb locomotores de vapor, per llocs on habitualment no hi havien passat, o feia molts anys que hi havien passat, o no hi passarien mai més. A Béjar, repostant, aquí ja es va tenir que tirar de cotxe de bombers. Aquest senyor que veiem aquí, Paco González, és l'artífex d'aquesta màquina, que la va portar a l'Andorra Escatron i va portar fins que pràcticament es va morir. Ha estat a càrrec de la màquina, un magnífic ferroviari. O sigui, feia fred, això estem a Sales de los Infantes, de clima castellà extrem, el mes d'octubre, em sembla que era el novembre. A Sòria vam ajuntar dues màquines, això va ser una cosa sensacional, va venir tot el poble a veure-ho, perquè Sòria és un poble de tradició ferroviària, havia tingut aquest tipus de màquines fins feia poc. Llavors va continuar el viatge amb doble tracció de Sòria a Calatayud per passar les màquines. Aquí veiem a Gomara, el cruce amb automotor, hi havia un tren al dia amb aquesta línia, un tren que anava i un que tornava. I a la tarda castellana, amb el sol reflectint el tren, amb unes imatges úniques, sensacionals i úniques. El dia següent va continuar el viatge de Sòria a Torralba, amb Amicaro només, amb una composició que podia ser molt bé de 10 o 20 anys enrere, perquè la gràcia d'aquest viatge és que els cotxes no estaven transformats, eren els cotxes habituals que es feien servir durant el vapor. Aquí, en aquests llocs, és on es va filmar, per aquesta zona d'aquí, la pel·lícula Doctor Zivago, en els anys 60. D'aquests boscos d'aquí, entre Torralba i Sòria. Realment jo quan ho veig és que quasi m'emociono, perquè dius això, és que quan ho feies ja t'emocionaves, perquè dius això no ho podràs veure mai més. Jo me'n recordo que he anat a Andorra, al poble, amb un tren de la Soci. Sí, no els he tret tots, Vam arribar al poble... Sí. Amb la màquina Samper, amb la màquina Samper es va fer un viatge. Es va espatllar. Sí, però es va fer. No l'he tret aquí, però perquè és que no m'hi caben tots. Però sí, es va fer amb uns automotors i amb la màquina Samper es va fer. Al tornar es va espatllar, van anar a Saragossa, van tornar per Lleida, Manresa... Sí, tot una...
Bueno, això és en un poble que es diu Rarora, i aquesta m'agrada molt la foto perquè aquí es veu tota la misèria del ferrocarril espanyol. Està aquí retratada. Veiem que això és un territori sembrat pla com la palma de la mà. Ja fa una mica de pujada, pla com la palma de la mà. Possiblement són les terres del senyor Conde o del senyor Marquès. I què fa el ferrocarril? Doncs el ferrocarril fa tot això d'aquí, no sigui que toqui un pam de les terres del senyor Conde. I veiem que el ferrocarril en curves, que aquí podem calcular que això té 300-400 metres de radi, mentre el territori és totalment pla. Això és la misèria del ferrocarril espanyol. Bé, sense curva de transició, a Pego. Bé, he posat aquesta perquè aquí veiem com era el ferrocarril dels 80 amb els uniformes o tal com anava la gent, no? Era la forma en què es treballava. El mateix tren ja fent cap a Madrid, encara en via única la línia de Torralba a Baidés, i aleshores aquest xàrter va durar 4 o 5 dies. I aquí estem a la línia de Múrcia a Albacete. Es va fer un viatge, que això és totalment inèdit. Aquestes fotos no són meves, són adquirides a Gran Bretanya, i realment jo no hi vàrem anar-hi allà perquè era molt costós, però era molt costós en temps, però realment és unes fotos sensacionals amb una línia de via única, a la línia de Múrcia, fetes amb la mateixa 21-11, i la tercera màquina en discòrdia que es va fer servir el 2416, que venia de l'Andorra Escatron, molt pintarrajeada, va fer una sèrie de serveis per la zona d'Andalusia. Aquí la tenim a Antequera. La tenim a Antequera, d'Antequera de Bovarilla a Granada. Ja la màquina aquesta sembla ser que no estava massa fina, però bueno, el tren el va fer. I posteriorment aquesta màquina es va gastar al Museu de Delícia seccionada, no sé ben bé per què, perquè no es va reparar en el seu moment. Més vapor preservat, però ara ens en anem lluny d'aquí. Ucraïna ha fet durant un temps, des que es va desmantellar la Unió Soviètica fins que ha pogut, o fins que hi ha hagut, fins la crisi del 2011, una sèrie de xàrters fantàstics per turistes d'alt nivell, amb màquines de l'ex-Unió Soviètica, amb uns paisatges sensacionals. Estem a la zona dels Càrpats, això he anat buscant els llocs, és prop a frontera, prop d'Hongria, entre Hongria, Romania i Ucraïna, a la zona muntanyosa, o sigui, a l'altre cantó on hi ha la guerra actualment, i simplement ens recrearem la vista amb això, amb aquests paisatges, que això és per potentats. I aquí tenim un carrilet, hi ha via ampla, via estreta, amb uns paisatges sensacionals, que suposo jo que també que irrepetibles. I acabem aquí. Ha quedat molta cosa, seguirem.